Bé, el primer que podeu veure en aquest vídeo és, efectivament, tinc un nou supressor de soroll del micròfon. És xulo, és de l'AliExpress, ja em va costar molt poca pasta. Va trigar molts dies en arribar, però ja el tenim. Ja el tenim aquí! Ara soc un... Veu que ara soc un alcalde d'un poble i acaba d'arribar per l'heroi. Mare meva. El tema. Unicorn Wars. Bé, el tema no. Encara no podem parlar perquè ens hem d'acomiadar de l'antic supressor de soroll. Bé, Unicorn Wars. El primer que heu de fer és no veure-us el curt. Veieu-vos el després, són molt pocs minuts, a més, no recordo. Crec que només de 10 o així. Val? Us el veieu després, perquè es veu com els inicis i al final també, sí, però no us el veieu perquè és un spoiler del final. El tema és que aquesta pel·lícula parla de religió, de societats militaritzades, de body shaming, del tema aquest de les societats que són molt competitives, i ho fa amb ossos de peluix, pràcticament. Jo no entenc res. Però el tema és que aconsegueix que funcioni dintre del que cap. Només hi ha dos persones... O sigui, l'important és com la història i tal. Els personatges no són el seu fort d'aquesta pel·li. Hi ha dos personatges que sí que estan construïts i que tenen certes motivacions. Però la resta... tampoc et pensis. Hi ha altres dos, però estan menys construïts, que serien un general i un capellà, però tampoc us penseu que molt. Llavors, la recomanaria? Sí, o sigui, no és... Com explicar-vos-ho? Em va agradar i tota la pesca, però no la trobo tan increïble. Però què passa? Que és animació feta a Espanya. O sigui que... Amb que es faci, és com ja en tenen prou, saps? O sigui, és com... Val, ho hem aconseguit que faci aquesta pel·li. No hi ha tanta competitivitat com per comparar-la, saps, aquesta pel·li. Però trobo que està bastant bé, o sigui, per mi la història té un inici, un fin... En plan, un inici, sí, té una estructura, però... O sigui, aconsegueix explicar tocar tots aquests pals, tampoc profunditza tant, però vull dir, hi ha aquestes crítiques i... No sé, trobo que m'agrada per ser el que és. I, bueno, a part d'això, ja ho he dit, l'animació és una passada, vull dir... El disseny de personatges, bueno, m'agrada aquest disseny de... Com dibuixa com dibuixa els personatges i tal, amb els ulls així grossos. Però els escenaris són una bogeria, O sigui, és una passada, és molt única aquesta pel·li. M'agradaria saber, i sincerament m'agradaria saber més d'aquest univers que ha creat aquesta persona, però em fa la pinta que no, perquè és un artista. Aquest artista és dels que no fa seqüeles, val? El qual m'agrada. A vegades les seqüeles, a vegades tenim REC 3, val? I això no és una bona idea. Sincerament, no sé on es pot veure, però ja la trobareu, o sigui... Veieu-la, després si voleu veieu el curt. I a banda de ser el vídeo més artístic, doncs... No tinc tant a dir d'aquesta pel·li, Vull dir, tampoc és... Si s'ha de veure el tema d'esto, però... Però no és que tingui molt a dir, realment. Em pensava que tindria més a dir abans de veure-la, però després va ser com... Està bé, té les seves coses. I bé, el que m'agrada és que és sense cap mena de dubte per adults, però que no es passa amb el rotllo
no es passa amb el típic que es passa a l'animació per adults, saps? Això es pren més seriosament, encara que sigui un setup doncs, una mica... O sigui, un plantejament del que està passant és una mica ridícul, però aconsegueixen que funcioni. Jo crec que és el millor d'aquesta pel·li, o sigui que... Força bé, espero que aquest director li doni més coses per fer, perquè m'encantaria.